moltes vegades massa i tot. Ell només tenia un objectiu, que el català i el país fossin plenament normals. I sent com ha estat l'ànima de la Plataforma per la Llengua, no podia ser d'altra manera, ens ho ha transmès. La Plataforma per la Llengua té com a veritablement un únic objectiu important aconseguir consolidar aquesta llengua en aquest país com a llengua de cohesió social, com a llengua comuna. Estem en un país on es parlen més de 200 llengües i on no es margina a ningú per qüestió lingüística, però tampoc estem disposats a deixar que ens marginin a nosaltres. Per aconseguir aquests objectius de normalitat, en Martí escoltava tothom. Sabia escoltar i entendre què calia a cadascú en cada moment. Sabia què calia al país i què calia a la llengua. Fruit de tot això, hem treballat constantment amb totes les administracions del país que han volgut fer passos endavant per millorar la situació del català. Però també treballem colze a colze amb empreses, amb una xarxa important d'entitats de nouvinguts, amb pràcticament tothom del món de l'ensenyament, amb la Fundació del Barça i amb tanta altra gent. En aquests 20 anys hem teixit complicitats molt importants per defensar la llengua. I és per això que venim de molt avall, venim pràcticament de zero, amb molta voluntat, començant sense pràcticament recursos, hem aconseguit fer de la Plataforma per la Llengua una entitat de referència, ser l'ONG del català, ser una entitat important en la societat civil catalana. I això, en bona part, és mèrit d'en Martí. I d'això també n'estem molt orgullosos.